Bé, doncs, aquí estem els tècnics de Terri Edició, Josep Terri Cabres i Meteo Guilleries, fent un dels projectes més importants d'aquesta temporada 2022, que és un projecte ni més ni menys que de recerca en un àmbit molt important aquàtic, que és la Riera Major, en el seu punt per Bujons. I el que pretenem fer aquí és un sistema de mesura molt important, de mesura de la temperatura de l'aigua, del nivell i del cabal. I tot això ho fem en col·laboració, com no podia ser d'altra manera, amb Espai Natural Guilleria Sabassona, amb el Museu del Ter i el Centre d'Estudis dels Rius Mediterranis i també, lògicament, amb l'Ajuntament de Sant Sadurní de Sormort. Per tant, molt contents de començar aquest grandíssim projecte que esperem que ens donarà molts fruits a tots plegats i en traurem dades de gran utilitat.